Usuaris d'internet i empreses d'arreu del món són afectats diàriament per l'acció de pirates i altres pràctiques fraudulentes. És un dels perills de l'ús que fem generalitzat de la xarxa, des del robatori de comptes de correu o contrasenyes a les xarxes socials fins a l'ús de les dades personals o del número de compte corrent. Tenir un ordinador connectat a internet aporta molts perills, no? L'usuari, molts perills en el sentit que ja no estàs sol, que el que tens a l'ordinador ja no és només propietat teva, sinó que algú t'hi pot entrar, i en aquest sentit ens hem de protegir, doncs, de moltes coses. Sempre s'aconsella que per internet posis les mínimes dades possibles. Penso que això és el problema que sempre es té quan comença una tecnologia, en aquest cas, diríem, relativament nova, val? Que la gent s'espanta i a partir d'aquí li veuen tots els mals del món. Una cosa de sentit comú, no? La majoria de virus, malware, s'agafen en pàgines més al món underground, no? O quan trobem coses gratuïtes, ningú donarà res gratuït. Sovint no som conscients de la importància que tenen les dades que facilitem per internet. Per això hi ha un negoci important alimentat per les dades obtingudes fraudulentament mitjançant tècniques com el phishing. El phishing és un tipus d'atac que comença a través d'un mail de spam. Una persona rep un mail d'aquests que s'envien a 300.000 persones. Et diu que són del banc tal i que necessiten actualitzar el teu compte i que vagis en un link que et donen i posis les teves dades perquè hem d'actualitzar algunes dades, no? Llavors, el link aquest que et donen, en realitat no és l'enllaç del banc normal, la pàgina web del banc oficial, sinó que és una còpia fraudulenta. Algunes solucions per fer servir la xarxa sense ensurts poden passar per aplicacions o tècniques informàtiques. És important, no?, tancar tots els accessos a l'exterior, tancar-los tant com sigui possible, a través de tallafocs, a través d'antivirus, a través d'actualitzar tot el software que tinguem a l'ordinador quan hi hagi actualitzacions. Tenir aquestes proteccions bàsiques a l'ordinador és fonamental, perquè si t'entra alguna cosa dintre, igual no ho notaràs, perquè igual la màquina continuarà funcionant igual, però t'estan fent servir com a conillet d'Índies per qualsevol cosa, no? Per agafar-te dades, per fer-te servir d'atacant. Penso que les companyies que venen per internet estan assegurades de tal manera que si no, ningú compraria per internet. Per tant, les meves dades de la Visa les dono quan faig una comanda. La prevenció per part dels usuaris i el sentit comú ens poden evitar qualsevol ensurt. En aquest sentit, la primera regla és evitar de fer servir contrasenyes poc segures. De fet, el 20% de contrasenyes que trobes en un lloc web, en una base de dades, si miréssim totes les contrasenyes, el 20% són superfàcils. Són des de 1234, ABCD... De fet, hi ha robots i altres andròmines que es fan servir per a robar contrasenyes. Per aquest motiu, els experts de la UOC han formulat una sèrie de recomanacions. La recomanació bàsica: no utilitzem mai la mateixa contrasenya. El que sí que podem fer és, per no haver-les de recordar totes, que és humanament impossible, la recomanació cibercat és utilitzar la mateixa contrasenya en variants. Tenir com una base i a partir d'aquesta base configurar noves contrasenyes per cada lloc on entres. I llavors per això el que recomanem és que siguin el màxim aleatòries possibles, o que semblin el màxim aleatòries possibles. No té cap significat la paraula, que són com lletres a l'atzar, lletres i números i símbols barrejats. Un decàleg, publicat per la UOC, segueix els consells d'aquests experts per fer-nos una contrasenya més fiable. Aquests 10 punts són: fer contrasenyes d'entre 8 i 10 caràcters; combinar l'ús de majúscules i minúscules i incloure nombres i símbols; no repetir contrasenyes entre serveis o incloure-hi petits canvis; no fer servir paraules de diccionari perquè fan més vulnerable el sistema; evitar dades d'aniversari o mots que facin referència fàcilment a nosaltres; construir les contrasenyes a partir d'estructures que només sabem nosaltres, com ara les primeres lletres de les paraules d'una cançó; si escrivim les contrasenyes en paper, fer-ho prudentment; guardar les contrasenyes en documents xifrats de Word o en línia, sempre que siguin d'accés xifrat; evitar donar informació personal coneguda en els processos de recuperació de contrasenyes; evitar l'ús de contramesures forçades, com canviar lletres per nombres semblants, perquè fa les contrasenyes més vulnerables.